Doncs aquesta que veuen és la mesa d'edat, presidida pel doctor Joan Guix i Edgar Fernández, d'Esquerra i de la CUP. Són, doncs, el regidor de més edat i el de més. Totalment obligat i coaccionat per una junta electoral central i legítima, em toca prometre en la Constitució que no representa res més que el continuisme d'una dictadura franquista sota el nom de democràcia. Des d'avui, assumint la funció que m'ha estat delegada i elevada per la voluntat popular el passat 24 de maig, treballaré per enderrocar aquest règim i assumir unes institucions que assegurin a cadascú segons necessitat i de cadascú segons capacitat. Recordar avui també aquelles persones que van ser regidores en moments complicats. Les regidores del 1936 que van donar suport a les col·lectivitzacions. Les regidores que no van abandonar l'Ajuntament al cop d'estat del 23 de febrer. En memòria de Joan García Oliver i de tantes lluitadores anònimes que ens han deixat massa aviat. Des del 2011, però avui amb molta més força, la lluita de classes també des d'aquest Ajuntament.